Per compensar, la conferència inaugural ens la farà l'Albert Sabater Coll, que és director de la Càtedra Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya, Departament d'Empresa, de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Universitat de Girona. La seva conferència es titula Ètica i transparència en l'ús de la IA a les universitats. Albert, sisplau. Aquí, ja està. L'únic que l'he ficat en pantalla sencera i cal compartir. No, s'ha de compartir. Val, descuida. Sí, està compartint. Sí. No sé. No l'he compartit. Està de l'Albert. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, en primer lloc, moltes gràcies per aquesta invitació. És un plaer poder estar aquí a Andorra en un dia plenament hivernal, podríem dir, i a una universitat que coneixia a distància, però que no coneixia presencialment. Per tant, un motiu doble d'agraïment. Dir-vos que, en el meu cas, com a director de l'Observatori d'Ètica en la Intel·ligència Artificial de Catalunya, ens agrada parlar moltíssim, no només ara, sinó ja des de fa gairebé 5 anys, des de la instauració d'aquest observatori com a pilar de l'estratègia d'intel·ligència artificial de Catalunya, i d'explicar que les tecnologies d'intel·ligència artificial, no només les més recents, sinó fins i tot aquelles més tradicionals, d'automatització de criteris, de predicció, de percepció, etc., ja fa temps que estan entre nosaltres, no són tan novetat, però sí que és cert que hi ha una certa popularització, especialment a través de les darreres eines, si voleu, d'aquests grans models de llenguatge, de ChatGPT, etc. I tot això ens porta especialment a una reflexió que podríem dir que és que això està aquí per quedar-se. Hi ha moltíssimes aplicacions i en moltíssims àmbits que es fan servir i hem de ser capaços de treure-hi el màxim profit, però no amb una naivitat o, si voleu, amb allò, la innocència que pot caracteritzar una societat, sinó amb la responsabilitat que se'ns demana en qualsevol eina, no només amb les aplicacions d'intel·ligència artificial, sinó en qualsevol tecnologia. Per què? Doncs perquè al final hem de ser capaços de que les aplicacions d'intel·ligència artificial esdevinguin una tecnologia normal, tan normal com és una rentadora, com és un forn i, evidentment, com és un cotxe. Però per fer-ho hem de fer moltes passes encara, hem de fer moltíssimes coses, i aquestes, entre altres, són la capacitat sociotècnica, que hem d'esdevenir com a societat una societat empoderada des del punt de vista tecnològic, i per fer-ho no només hem de jugar, com podeu veure fem servir tecnologies d'aquest tipus per l'àmbit de l'entreteniment, de la salut, dels serveis socials, dels serveis financers, de tot fem servir aquestes tecnologies. Però això no vol dir que les fem servir sempre bé. I aquí és on hem d'incidir, i especialment hem d'incidir moltíssim en la capacitació pel que fa al nostre alumnat, que són professionals del present, però també professionals del futur. I els hem de capacitar, principalment en coses que estan relacionades amb la predicció, coses que estan molt relacionades amb com ser capaços de llegir escenaris de futur a través d'aquestes eines. També a classificar millor tota la informació que existeix actualment, i n'hi ha moltíssima. Fins i tot podríem dir que hi ha una sobresaturació d'informació, i aquestes eines ens poden ajudar moltíssim a tot el que fa referència a compartimentar millor la informació, també a transferir informació entre nosaltres, i com tampoc podria ser d'una altra manera, a utilitzar millor totes aquestes eines que són capaços de llegir, de percebre la realitat que ens envolta. Això és especialment rellevant en l'àmbit del transport, però ja ho veiem també moltíssim en l'àmbit de la salut, per exemple, amb els sistemes de detecció de tot tipus de malalties. I aquí, de fet, és on els sistemes d'intel·ligència artificial han fet un pas de gegant, i és on hem de ser capaços de maximitzar aquest potencial que tenen.
Però dit això, tampoc hem de pensar que només el nivell o la part més tecnològica ens donarà totes les respostes. Hem de ser molt amatents també que hi ha qüestions que estan molt relacionades amb fins a quin punt fem alguns sistemes que han de ser molt més eficients amb menys dades. No vol dir que no s'hagin d'utilitzar dades se n'hauran d'utilitzar i no només les que existeixen, sinó les que haurem de generar, però també hem de posar limitacions a fins a quin punt hem de fer sistemes que només utilitzen moltes dades. Hem de fer sistemes que cada vegada han de ser més eficients des del punt de vista de la minimització de dades i això significa moltes vegades parlar de sistemes que no són els que tenim ara encara. Ara mateix estem fent servir especialment els grans models de llenguatge, però també altres models d'aprenentatge automàtic que necessiten masses dades per donar-nos una resposta que a vegades no és la millor possible. Per tant, hem de millorar aquesta tecnologia. També hem de ser capaços de veure quines són les seves limitacions. Que significa una cosa tan senzilla com no antropomorfitzar aquestes tecnologies. Són màquines, són eines, són aplicacions, no són persones. Com no són persones, no podem presumir que tenen una agència moral o que poden prendre decisions que tindran responsabilitat al darrere. Hem de ser capaços de dir aquesta decisió l'he de prendre jo. Amb l'ajuda d'una màquina, sí, però sense antropomorfitzar la màquina, perquè això és molt problemàtic. També a nivell legal. A nivell legal això és una cosa que dins del mateix reglament d'intel·ligència artificial ja es preveu en l'article 14 que qualsevol presa de decisions automatitzada ha de tenir una persona perquè és la persona la que tindrà la responsabilitat legal. I després hem de pensar en la sostenibilitat. Veureu que una part de la meva presentació també incideix en l'aspecte clau que és no fer servir la IA per tot. Hem de fer servir el nostre cervell. Si no fem servir el nostre cervell tindrem un problema i és que acabarem amb una sobredependència d'algunes tecnologies que, sobretot, especialment en uns moments de la nostra vida, de l'aprenentatge, és fonamental que l'exercitem, perquè si no, doncs, podríem tenir algun problema. Però, a més, també, fins i tot com a professionals de l'àmbit del sector terciari, de l'àmbit universitari, hem de pensar que no només és una qüestió dels alumnes, també de professorat i del PTGA, si voleu, del personal més administratiu, d'exercir constantment i d'entrenar constantment tot allò que sabem fer, perquè si no, com qualsevol professional, s'atrofien les nostres capacitats. Per tant, hi ha un cert equilibri que hem d'imposar. Ens hem d'autoimposar una certa disciplina de dir, utilitzem això per quan realment ho necessitem, però no com una norma, perquè si ho fem com una norma, doncs les nostres capacitats es poden veure deteriorades. Això, de fet, ho comento molt sovint, sobretot en l'àmbit de la salut, entre altres coses, perquè els facultatius em diuen, si jo no miro la radiografia o si jo no miro determinades imatges o si no faig determinades operacions i només ho fa la màquina, deixo de tenir aquesta capacitat. I això no és una qüestió menor. Hem de saber que aquest és un tema que està aquí amb nosaltres. Per tant, hi ha una sostenibilitat aquí que també hem de pensar, que té dos angles. Una part de la sostenibilitat més social, si voleu, o més professional, i després la sostenibilitat ambiental. Si fem servir aquestes màquines constantment, és evident que tenim un consum molt desorbitat i es pot traslladar a altres moments de la història de la nostra tecnologia on sabem perfectament que la gran majoria de la gent no fa servir, per exemple, el cotxe per anar a tot arreu, sinó que també camina o fa moviments amb desplaçaments curts, especialment que són caminant, no fa servir tecnologia constantment. Per tant, hem de ser curosos. Aquí fem servir, sobretot, la dita aquesta ben coneguda de la virtut està al mig, medio virtus, i hem de ser capaços de fer-ho. Per això no treu que no hem de treure el màxim profit. A tothom ens agrada utilitzar aplicacions d'intel·ligència artificial, si més no les més recents, però també alguns de nosaltres ja feien servir aplicacions, sobretot més relacionades amb models estadístics. Però hem de ser conscients també que la seva utilització no pressuposa un coneixement previ pel que fa a les consideracions ètiques. En alguns casos hem de revisitar-les i actualitzar-les, però en alguns casos hem de realment aprendre què suposa això de la responsabilitat en un moment en el que fem servir aplicacions d'intel·ligència artificial, o què suposa la seguretat, o què suposa en termes de privacitat, o què suposa en termes d'autonomia. Per tant, hem de ser capaços de fer això i no desaparèixer d'aquest medi que tenim ara molt tecnològic, fins i tot certament accelerat. Hem de
no hem de sortir d'aquesta foto. Jo crec que és molt important no evadir responsabilitats i agafar el toro per les banyes i dir, doncs, a veure, què és el que hem de fer, llavors. I això suposa una capacitació que en l'àmbit docent doncs també hem de traslladar al nostre alumnat. O sigui, nosaltres el que no podem fer és dir-los a l'alumnat, bueno, això està aquí, feu-ho servir com vulgueu, podeu treure el màxim profit, sense donar cap tipus de guia, sense donar cap tipus d'educació, sense dir-los fins a quin punt hi ha algunes coses que estan bé i altres que no estan tan bé, o fins i tot que estan malament, així de senzill, no? Sabem que algunes d'aquestes tecnologies afavoreixen uns comportaments, doncs hem de dir-los una de les coses fonamentals de l'acadèmia, de la universitat, és traslladar una cultura de l'esforç. Per què? Doncs perquè sabem que després, quan surtin al mercat laboral, no els hi regalaran res. I aquesta cultura de l'esforç o de l'aprenentatge i de ser crítics en si mateixos forma part d'aquest nou ecosistema. Per tant, hem de ser capaços d'això i no volem aules en les que hi hagi una certa paradoxa en la que els alumnes, els pitjors, només amb tecnologia acaben sent els millors, d'acord? Perquè el que en realitat és més important és que aquests alumnes acabin sent els millors amb o sense tecnologia. De fet, fa una estona parlaven d'aquesta importància de que quan vagin a una entrevista de feina siguin capaços de demostrar que la tecnologia la saben fer servir, sense cap mena de dubte, però són capaços d'entomar qualsevol pregunta, qualsevol problema sense la tecnologia, també. Això és fonamental. Si no, no tindran les millors feines disponibles en el mercat i això serà un problema enorme per a aquestes generacions que en alguns casos comencen a adquirir una sobredependència tecnològica. Això és fonamental. És com no saber multiplicar i restar i sumar i pretendre que un pot anar a comprar o pot entendre qualsevol llenguatge sense aquesta part d'autonomia fonamental des del punt de vista del pensament aritmètic. Per tant, podríem dir que, fent servir una mica la cita del filòsof canadenc Marshall McLuhan, podem dir que no hi ha... Tot això no és inevitable, hem de nosaltres d'alguna manera intentar incidir de quina manera entomem aquest repte tecnològic, però això suposa veure què està passant. Què està passant? Doncs està passant que hi ha una sèrie d'actors que, evidentment, legítimament tenen els interessos que tenen i nosaltres hem d'aprofitar les coses bones d'aquest desplegament, però també hem de redireccionar cap allà on el volem, aquest desplegament, i de quina manera el despleguem. I sobretot, de quina manera el transmetem a les generacions més joves, però també a nosaltres, que ens invita a que fem una reflexió profunda i sobretot també una nova capacitació en aquestes noves tecnologies. Per tant, en el context més universitari, podríem dir que hi ha diverses implicacions. Jo el que faré serà unes quantes pinzellades, això és una sessió molt panoràmica, molt introductòria, però hem de pensar que a nivell epistemològic hem de reflexionar sobre quins són els coneixements que acabem impartint. No és una qüestió menor, què és el que acabem promovent. Potser hi ha qüestions bàsiques que seran exactament de la mateixa manera, però altres que segurament aniran canviant, no? Per qüestions d'accessibilitat, de com accedim al coneixement, de quina manera el traslladem a l'alumnat, com nosaltres mateixos anem fent una recapacitació de tot allò que sabem fer, però també a nivell pedagògic, de quina manera utilitzem la intel·ligència artificial, no només el professorat, sinó l'alumnat. No és el mateix l'alumnat que el professorat, això és una cosa que a vegades es confon, l'alumnat ha de tenir un determinat accés, ha de tenir unes determinades eines, però la manera com ho fa servir no pot ser com ho fa servir el professorat. El professorat, entre altres coses, està dissenyant continguts pedagògics. En canvi, els alumnes s'estan avaluant, per tant, és molt diferent la relació que tenen. I, per tant, la integració ha de ser diferent, no és una barra lliure per tothom, en aquest sentit. En termes de recerca, no cal dir que és fonamental, no tan sols com la implementem a nivell de la recerca que fem a les universitats, però també com l'estudiem. Hem de ser capaços de desplegar aquesta tecnologia, però d'estudiar fins a quin punt té unes conseqüències, uns efectes, i fer recerca sobre aquesta part del propi aprenentatge, i fins i tot del disseny de com nosaltres portem a terme una sèrie de continguts pedagògics a dins de les nostres aules. Evidentment, hi ha una implicació personal que s'intueix, que és la relació entre alumnes i professorat, com afecta tant a l'alumnat, però com m'afecta a mi. Quina és la relació que d'alguna manera es pressuposa, no només d'autoritat, sinó de figura dins de l'aula,
i tant presencialment com virtualment. Per tant, ens hem de plantejar de quina manera aquestes relacions s'alteren i fer que aquesta relació, malgrat s'alteri, sigui la millor per les dues parts, no només per una part, per les dues parts, perquè hem de tenir professorat motivat i hem de tenir alumnat motivat. I el que no podem fer és només tenir l'alumnat motivat, perquè si no llavors tenim un problema. Això ens porta com a mínim a 3 reflexions. Unes són els impactes a llarg termini. No només hem de pensar en el que està passant ara. Pensar en el que està passant ara és relativament senzill, perquè podem veure els nostres veïns o el que està passant en altres entorns universitaris, tant aquí, molt a prop, a casa nostra, com a altres indrets del món. Però fins a quin punt aquests impactes o això que està passant, disculpeu, té derivades que van a llarg termini. Que hem de pensar de quina manera el mercat laboral per a aquests alumnes, la seva integració o en qualsevol posició que acabin tenint, això tindrà un impacte a les nostres pròpies institucions. I això també significa que hem de pensar aquestes conseqüències a mig i llarg termini d'aplicació de la tecnologia, però també fins i tot d'absència de tecnologia en algunes determinades àrees i de limitar-ho molt bé. No hi ha cap problema en dir aquí posarem molta tecnologia i aquí no en posarem, de la mateixa manera que ho hem fet amb alguns dispositius com són els dispositius mòbils. I cal reflexionar, en aquest sentit, sobre aspectes que tenen les derivades aquestes d'implicacions tecnològiques, que és fins a quin punt hi ha conseqüències que no esperem, que són inesperades. Fins i tot la tecnologia, algunes d'aquestes tecnologies ens conviden a pensar, a abstreure'ns, de dir, què és el que podria passar en aquests contrafactuals, què és el que podria passar si, doncs no sé, de cop i volta tothom fa servir una de les aplicacions de grans models de llenguatge, sigui ChatGPT, DeepSeek o Claude, i tothom fa servir això per entregar els treballs, que és una de les coses que segurament en alguns casos està passant. Alguna cosa haurem de fer. I clar, no podem suspendre tothom. Llavors, què haurem de fer? Haurem de pensar en metodologies noves. De fet, ja s'està fent, però més enllà d'això, què és el que hauríem de fer? No hem de canviar directament les institucions, hem de canviar segurament algunes de les regles del joc. I cal també reflexionar fins a quin punt hi ha coses que són realment noves. Una cosa és una tecnologia que pot ser disruptiva i té un element de novetat, però el coneixement realment és nou? La transmissió del coneixement és nova? O les capacitats que tinguin el nostre alumnat realment han canviat tant? O sigui, la cultura no tan sols de la responsabilitat, de l'esforç, de la integritat acadèmica, això no ha canviat. Per tant, hi ha elements que sí que no són tan canviants. És una qüestió que ve molt de lluny, fins i tot d'una tradició humanista en la qual s'estableix fins i tot un mètode científic, s'estableix una sèrie de normes a través dels quals nosaltres molt lentament, però d'una manera molt pausada o molt sostinguda, som capaços d'avançar. I per tant, no tot allò que és ràpid és necessàriament bo. I aquí podem veure també alguns dels aspectes i cal reflexionar sobre el que realment és nou. Alguns beneficis immediats que ja podem veure que ja té, la prova és una mica la jornada d'avui, però més enllà d'això, i especialment a les aules i amb tot allò que veiem amb l'alumnat, i també amb el professorat i amb el personal de gestió, hi ha una curiositat. La curiositat sempre és bona. Que hi hagi una nova eina, que hi hagi un nou artilugi, i que nosaltres tinguem el desig de saber, de dir, bueno, això què és, i com funciona. És una cosa que motiva conductes exploratòries, per tant, això és fonamental a la universitat, aquesta curiositat es mou, i també permet que adquirim nova informació, adquisició de nous coneixements. I poden ser molt tecnològics, però ja veiem que algunes d'aquestes tecnologies són generals, que tenen la capacitat de transmetre coneixement. Per tant, això és bo, és un factor crucial que modula generalment positivament l'experiència d'adquisició de coneixement i generalment té bons resultats pel que fa a l'aprenentatge. Així podríem dir que d'entrada que hi hagi noves eines, algunes vegades amb algunes qüestions d'errors o fins i tot qüestions que no són de la màxima precisió, no significa
que tinguin aquest factor positiu de curiositat. Però també veiem que a mesura que es van assentant, la curiositat bascula entre comoditat, perquè ja sé com funcionen algunes, només he de fer una instrucció, un prompt, això a les aplicacions més recents, no? Però també una certa incertesa, no? Dir, això realment és el que hauria de fer, no? Perquè el desplegament és tan experimental que en alguns casos veiem, però si només he de fer un prompt i no he de fer res més, no sé, hi ha alguna cosa que no acaba de quallar, no? I això en realitat és positiu, perquè significa que no estem del tot segurs si hi ha alguna cosa més a fer, no? Fins i tot hi ha aquesta idea de sempre hi ha un prompt més, no? Sempre hi ha una línia més de programació, una línia més que hauria d'estudiar o que hauria de perfeccionar. Per tant, aquesta comoditat però alhora incertesa és bona, no és dolenta. Jo crec que això és un bon benefici del que està passant, i també perquè ens porta cap a una situació de molts exemples, no? Si tenim una tecnologia que ens permet sortir de l'àrea de confort, de dir, només conec 2 o 3 exemples, i a partir d'aquí ja ho tinc, no? I què són els 2 o 3 exemples? Els diccionaris, no? Les enciclopèdies, ja en tinc prou, o la Wikipedia, no? Què passa? Que amb les noves tecnologies, una de les coses que està passant és que puc multiplicar els exemples d'una manera astronòmica. No només cal que agafeu qualsevol gran model de llenguatge i el situeu en un problema el que vulgueu i a partir d'aquí li doneu instruccions perquè generi molts més exemples. Això és nou, això no ho teníem fins ara. Ho teníem però costava molt, no ho tenies de manera immediata, no? I això és bo. I això és bo especialment per a l'alumnat. Però el professorat és capaç de trobar molts exemples, també hi ha els fòrums, les conferències, els debats, els seminaris, però els alumnes generalment no tenen accés a tot això. Per tant, sí que tenen accés a això, significa també ho hem de conduir, perquè tampoc es tracta de tenir més exemples dels que necessitem, però la idea aquí, al darrere, és que un és capaç de trobar més exemples d'un problema que està intentant resoldre o conceptes complexos, això ajuda els estudiants a entendre millor un problema. En principi, aquesta és l'assumpció i sembla que és el cas. Però hem de pensar que els hem d'ajudar, no simplement teniu molts exemples i avall, no? Els hem d'ajudar a trobar els millors exemples i les primeres cerques segurament no les hem de fer nosaltres, sinó ells, després d'una certa direcció. Per tant, aquí la IA pot ser un suport d'ajuda. De moment és el que estem veient. Sí que és cert que hi ha alguns casos on veiem una certa saturació, veiem algunes coses. Jo tinc algun alumne que m'entrega masses exemples o no ben triats, no? I aquí és on entra la part aquesta més crítica de dir, anem a seleccionar ara, perquè això és fonamental. Però, com a mínim, tenim aquesta capacitat d'entendre millor explicacions lògiques i coherents de tot tipus de problemes. Des del punt de vista també de qualsevol tecnologia experimental, una de les coses que veiem és que els usuaris esdevenen com tècnics de detecció d'errors, no? I això també és interessant des del punt de vista de la universitat, perquè som conscients que nosaltres, ja ho sabíem abans fins i tot els grans models del llenguatge, però nosaltres generalment ajudem a millorar les tecnologies, no només les de transport prèviament, sinó les més actuals o les d'informació i ara les de generació de continguts. Però ara és molt evident, ara és tan evident com sabem que alguns d'aquests grans models de llenguatge, en aquesta terminologia que es fa servir que al·lucinen, però que bàsicament vol dir que s'equivoquen, una de les coses que podem fer és donar-li la volta, no? Dir, alumnes, trobeu els errors, no? I nosaltres mateixos, no? A vegades això també implica que hem de dedicar molt temps a trobar aquests errors, no? Però a nivell de l'aprenentatge això és bo, no és dolent. A nivell de, si li diem a una empresa que estigui buscant errors, això és una altra cosa, no? I aquí és on entra ja no la part més experimental, sinó aterrar aquells models que són més precisos, perquè si no tenim un problema. Però a nivell d'aprenentatge és bo. Per nosaltres és bo que tinguin aquesta capacitat de detectar problemes i de solucionar-los o com a mínim de mitigar-los. A vegades no són solucionables, però com a mínim tenim aquesta part de mitigació. I amb això podem guanyar molt perquè promovem aquesta supervisió activa, o sigui, han d'estar alerta, no poden bàsicament quedar-se en qualsevol cosa que els hi donen,
i l'avaluació crítica constant dels resultats. Per tant, ja no és una qüestió només d'uns sectors de la població, els més professionals i tecnificats, els que es dediquen a això, sinó que és tothom, no? Tothom ha d'estar una mica alerta, no? Bueno, doncs, això és una bona cosa, especialment a nivell d'universitat. I també això ens porta a una reflexió que és, bueno, però això quan ho puc fer? Doncs, si mirem aquesta piràmide de Miller i especialment amb els grans models de llenguatge relacionats amb les eines més conversacionals o chatbots, podem dir que és bo utilitzar-ho en aquests termes que plantejava de beneficis, però sempre i quan coneixem molt el tema, d'acord? O coneixem prou el tema, perquè si no tenim un problema. Però per arribar aquí, l'alumnat hi ha una feina prèvia, o sigui, no pot fer una interacció amb aquestes tecnologies sense tenir un coneixement previ d'alguna cosa, d'algun tema. I aquí és on el sector acadèmic té un rol fonamental. O sigui, el que nosaltres no podem dir és aquí teniu els chatbots i nosaltres simplement corregim. No, aquí nosaltres el que hem de fer és que les persones que venen a les nostres institucions sàpiguen molt sobre un tema. I a partir d'aquí facin servir tecnologia per millorar aquesta adquisició de coneixement. Però hauran d'estar en aquesta base, hauran de tenir aquesta base per realment no només anar cap a un altre nivell, sinó també per fer una interacció que sigui la millor possible, la més responsable possible. Si no sabem del tema, doncs tindrem un problema. Aquí podem posar moltes anècdotes, però ara mateix tenim persones que poden estar interactuant amb un chatbot i estar preguntant hauria de prendre aquesta medicació o jo, o la meva mare, o el meu pare per demà? Home, millor no li preguntis al chatbot, pregunta-li al metge i si vols, en tot cas, pots mirar alguna cosa al chatbot, però sobretot, pregunta-li al professional que en sabrà, no? I això és fonamental. I això és fonamental en qualsevol nivell, en qualsevol professió i en qualsevol grau d'adquisició de coneixement. Per tant, coneixem bé el tema o coneixem prou bé el tema, llavors interactuem. Si no, més val que... Aquí diem una cosa, que és que si fem aquesta part de curiositat que està bé, hi ha el perill de procrastinació, que és que acabem perdent més el temps que no pas arribant a un nivell de major productivitat. Però com això seria per una sessió una mica més avançada, el que faré serà anar cap a aquests elements també que hem de ser conscients. Conscients, què vull dir? Crec que la gran majoria del professorat és conscient, però hem de ser capaços de veure que hi ha una certa com bombardeig d'una situació a la qual ens veiem empesos a utilitzar algunes d'aquestes eines. Això és inevitable, en certa mesura, perquè són companyies que tenen objectius comercials també, però hem de ser conscients que hem de dir, jo he de fer la feina, i també els hem de traslladar això als alumnes, que veuran avisos de tot tipus, avisos de et puc ajudar, o avisos de aquí estic per ajudar-te, o aquí estic per resoldre el problema. Hem de vigilar amb això, hem de traslladar aquesta cultura de primer fes-ho tu i després, si vols, vés a mirar-ho, però no et preocupis que d'avisos d'aquests d'ajuda en tindràs. Són els avisos que teníem al principi dels anys 2000 amb el famós clip de Microsoft. Doncs ara en tenim de tot tipus, però són diversos. I això no només ho diem nosaltres, això és una cosa que les mateixes companyies saben, que si nosaltres acabem utilitzant aquestes eines constantment i sense cap tipus de capacitat crítica a l'esforç nosaltres mateixos, doncs acabem amb una descàrrega cognitiva, que s'anomena, que no és justament el que volem. Justament el que volem és empoderar i augmentar les nostres capacitats. Això ho sap, com dic, que en aquest cas és Microsoft, però també tenim recerca sobre el tema, i algunes de les publicacions més recents ens comencen a advertir que una sobredependència d'algunes d'aquestes aplicacions doncs pot fer augmentar una certa ganduleria, i això no ens ho podem permetre. Hem de fomentar la cultura de l'esforç. També comencem a veure aquest tema de difusió de la desinformació, per tant, això no és una qüestió menor. En certa mesura, si no hi ha esforç, també es pressuposa que no hi ha tanta creativitat. Aquí és on també hem d'incidir i els elements de pensament crític i independent. Per tant,
sí a les tecnologies, sí a l'aplicació de tecnologies i a la seva utilització, tant en termes de curiositat, però també per generar nou coneixement a través de nosaltres mateixos, però no acabem únic i exclusivament utilitzant la tecnologia perquè ens faci la feina, perquè això ja veieu que comencem a veure alguns dels resultats, no? I també perquè no volem acabar parlant com ChatGPT. Nosaltres volem seguir sent persones que són ben articulades, ben atentes del que està succeint, no només al nostre entorn més proper, sinó també al nostre entorn més llunyà, i no volem ser singulars en tota la seva màxima expressió. Per tant, efectivament, no volem sonar com ChatGPT. ChatGPT és una màquina, nosaltres no som màquines, i hem de traslladar això també als nostres alumnes. La capacitat de trobar no només una bona feina, sinó també una bona parella, també una bona vida, també depèn de tota aquesta capacitació personal, i això és el dia a dia, no és només la interacció amb el ChatGPT. He posat aquest gràfic perquè, com podeu veure, de fet és una investigació molt recent d'uns col·legues de Harvard, on intenten exemplificar a través de l'enquesta de valors mundial, amb uns indicadors multidimensionals, de quina manera podríem situar el ChatGPT si fos un país. I com podeu veure, entre altres coses podeu veure que Andorra està bastant a prop del ChatGPT, però Espanya també ho està, Catalunya també ho està. Però és perquè veieu fins a cert punt que aquestes eines tenen unes certes limitacions, i una d'elles és que estan entrenades amb unes determinades dades i que tenen una certa homogeneïtat. I per tant, en un món en el que nosaltres volem pensar en gran, hem de ser capaços d'anar molt més enllà. Si només parlem com ChatGPT, doncs no serem capaços de parlar amb moltíssimes persones d'arreu del món, o fins i tot no només parlar, sinó fer negoci i fer tot allò que fa falta en un món globalitzat. Per tant, podríem dir que ens pot ajudar, sense cap mena de dubte, i ens pot ajudar, entre altres coses, no diré en casos concrets, sinó en el que serien els àmbits d'ajuda, en coses com identificar patrons. Això sabem perfectament que, especialment des de la irrupció de l'aprenentatge automàtic, això ha estat un gran què, però si combinem aprenentatge automàtic, llenguatge natural i el que seria la part ara actualment de IA generativa, que és també diguéssim, un solapament d'algunes d'aquestes tecnologies, doncs podem observar tendències que nosaltres mateixos com a tals és molt difícil que ho fem, no tenim aquesta capacitat d'analitzar milions i milions de dades. Per tant, això sí que ens pot donar molta informació i molt ràpid. Llavors, aquests patrons són més, és un dels grans què, aquí és on hem d'exprimir-ho més. És obvi que l'última fase ens permet generar continguts, des de resums executius a codi, podem fer informes personalitzats, etc. Però també hem de pensar que hi ha uns elements aquí també que hem de controlar. No podem generar qualsevol cosa, hem de verificar-ho, hem de pensar en els drets d'autor, etc. Però el potencial hi és. Llavors aquí és on nosaltres també hem d'estar sobre de quina manera generem aquest contingut. És molt important, i aquí això està bastant connectat amb la part de la curiositat, però no havíem tingut fins ara, sobretot perquè no hi havia un desenvolupament del llenguatge natural de la manera que la tenim ara amb els grans models de llenguatge, de tenir eines que ens permeten fer una pluja d'idees, una abstracció sense tenir mitja dotzena de persones a la nostra habitació o a la nostra aula, sinó que amb un gran model de llenguatge podem fer una abstracció i ens ajuda a pensar en escenaris molt hipotètics basats en dades que a vegades són molt descontextualitzades. És allò que podem dir-li explica'm, no sé, fes-me un poema o fes-me un codi basat en les regles de coneixement del que pensaria un filòsof al Japó. I això, com pots, de cop i volta, jo no pensaria, però utilitzant alguns d'aquests models som capaços de fer-ho.
no? I això és totalment nou. Aquesta capacitat d'abstreure'ns d'allò que seria més normal, més quotidià, o fins i tot que és la nostra zona de confort, ara podem portar-ho a llocs o espais molt descontextualitzats. I això realment pot ajudar bastant a una nova creació, a portar-nos a llocs que no hi pensaríem a priori. Però també hem de pensar, en termes generals, quan hem d'evitar no fer-la servir. Especialment, això ho faig sobretot en relació, aquests 3 enunciats, especialment el primer, ho faig sobretot en relació a les més experimentals, més recents, sobretot els grans models de llenguatge. No vull dir que no puguin adquirir un cert nivell de precisió, però realment encara estem bastant lluny d'una precisió realment molt alta. A vegades estem parlant d'errors que arriben al 30-40%. Per tant, poden ser de molta ajuda, però nosaltres hem de verificar molt i això significa que hem d'estar a l'aguait. I, de fet, això podeu veure si feu un exercici a classe i els dieu als alumnes que interactuïn amb alguna d'aquestes eines i els dieu, pregunteu-li exactament el mateix. I amb dispositius diferents i amb la mateixa pregunta obtenen respostes que no són exactament la mateixa. D'aquí que hem de dir, com pot ser, no? Doncs justament perquè les arquitectures, especialment les dels grans models de llenguatge, no són arquitectures pensades amb unes respostes deterministes, que sempre són el mateix. No són com una calculadora, són models probabilístics. I jugar amb això no és fàcil. O sigui, no és una cosa que els alumnes estiguin esperats a entomar si no els formem amb això, que han de pensar també en termes probabilístics. Això té una certa complexitat, però és el que tenim. I, per tant, necessitem aquesta expertesa a l'hora d'avaluar les respostes. No fem-lo servir per compartir dades sensibles, no per res, però sabem que gran part d'aquests models estan en línia i no es garanteix la privacitat. No per una qüestió únicament legal, sinó perquè sabem que és fàcil que algunes d'aquestes informacions tinguin una entrada però també tinguin una sortida i, per tant, hi ha persones, hi ha actors maliciosos, no desenganyem-nos, hi ha persones que busquen sempre a veure què està la gent dient o interactuant o abocant-hi. I, per tant, s'ha d'anar amb molta cura. Aquí no cal que us digui que la gran majoria d'institucions financeres o públiques tenen estrictament prohibit compartir informació personal. Doncs comencem a educar també el nostre alumnat perquè en faci un ús sense compartir informació personal, perquè això pot ser molt problemàtic. I també per decisions en el sentit, sobretot, més inicial, el que havia comentat al principi de tot, i és que al final la decisió no la pot prendre un gran model de llenguatge, l'hem de prendre nosaltres. Llavors, ens pot ajudar en una sèrie d'escenaris, amb informació de tot tipus, però la decisió crítica és nostra, per tant no la podem delegar. I això també ho hem de transmetre al nostre alumnat, que és la no delegació de la presa de decisions. Aquesta és humana, no pot ser una altra cosa. Legalment és així, però no està de menys que des d'un punt de vista ètic els recordem que són les persones les que prenen decisions, no les màquines. Jo diria que hi ha com alguns consells a ser bàsics, com a mínim en aquest estadi. Després els consells es poden anar variant, però com a mínim en aquest estadi és recuperant aquesta idea de no caure en la sobredependència, és no utilitzem ja per resoldre problemes senzills. És com no saber les coses més bàsiques, doncs fem-les nosaltres, no? No només per atròfia, també per aquesta part de sostenibilitat. Anem a aquest punt. No fem allò que comença a instaurar-se és que el ChatGPT em diu això, o és que, em pot dir el que vulguis, però que això és de sentit comú. Jo ja sé que 2 i 2 són 4, no cal que ho mirem el ChatGPT, sisplau. Doncs traslladem aquesta idea també als nostres alumnes. Anem a utilitzar-lo per coses una mica més complexes. Si no, fem un mal favor no tan sols a aquesta nova tecnologia experimental, que no està per aquestes coses, en realitat, sinó també a la nostra relació que tenim amb els alumnes. No donem confiança excessiva als resultats de la IA, donem la confiança que es mereixen, ni més ni menys. Algunes vegades és molt bona, a altres no serà tan bona. Per tant, tampoc antropomorfitzem aquestes eines. No hem de tenir expectatives irreals, no deixen de ser aplicacions intel·ligència artificial
que no són infal·libles, sinó que s'equivoquen, però sobretot pensem que és una tecnologia que, malgrat sigui de propòsit general, està pensada per tasques específiques, no per tot. No la faré servir com si fos un company de viatge constant per resoldre tot tipus de problemes. No, hi ha problemes que els resol molt bé i altres que no. Així de senzill. Estem encara en un model d'intel·ligència artificial estreta on la IA resol tasques específiques, ni més ni menys. I entre altres coses, també això està relacionat amb l'últim punt, i és que no podem sobrevalorar les dades d'entrenament. Les dades d'entrenament són les que d'alguna manera fan que aquestes aplicacions funcionin més bé o no tan bé. No? I les dades d'entrenament no són tot. No és tot el que hi ha. Hi ha moltes coses que encara no estan ni etiquetades, ni utilitzades, etc. No? Hi ha moltíssimes coses que encara s'han d'utilitzar o s'han d'incorporar a unes dades d'entrenament. Per tant, no pensem que ens donaran respostes o bones respostes per tot. No? I aquests són els consells bàsics. Però parteixen d'una premissa general que seria la transparència. No? Tot això, sense transparència, doncs és molt complicat. No? I per què la volem, aquesta transparència? Doncs la volem per garantir que al final aquests sistemes ja siguin comprensibles per tots els usuaris i totes les parts interessades i proporcionar explicacions clares. Al final nosaltres hem de poder entendre no tan sols què és el que nosaltres volem d'aquestes aplicacions d'IA, sinó també què és el que acabem obtenint, no? Quina és la cadena de raonament. Encara que siguin complexes, alguns d'aquests models són molt complexos des del punt de vista de com operen internament, però això no significa que nosaltres en la concepció del problema i en el resultat que obtenim no podem distingir si això està bé o no està malament. Aquesta és una qüestió bàsica, la cadena de raonament. També com s'han fet servir les dades, perquè això també som capaços de fer alguna cosa. També hem de ser capaços d'utilitzar els millors models disponibles, no qualsevol cosa. Hi ha coses que són interessants d'utilitzar per algunes coses i altres no. No fem servir només el ChatGPT o qualsevol eina per tot. Hi ha coses que són millors que d'altres. No? Hem de documentar els processos, hem de comunicar les limitacions o incerteses i això forma part de la metodologia. Com ho fem servir, això? Com fem servir les eines aquestes que tenim a disposició? Doncs això és importantíssim. A nivell d'universitat és fonamental que s'adquireixi aquest modus operandi. Si jo fins ara estava fent referència a una bibliografia quan escrivia alguna cosa, doncs ara també hauré de fer alguna cosa. No? I aquesta no tan sols serà he fet servir el ChatGPT, sinó com l'has fet servir. El ChatGPT o el que sigui. Com ho hem fet servir? Quines instruccions has donat? Quan ha fallat? Quan no ha fallat? Per tant, documentar aquestes limitacions i també, quan ha funcionat, efectivament, podem aprendre sobre això. I per la IA generativa, concretament, la transparència significa garantir que els usuaris acaben comprenent molt millor com es genera aquest contingut i les fonts de dades i les limitacions del sistema. En definitiva, estem parlant ja no tan sols a nivell d'universitat o d'aquest sector que és tan important pel que fa a adquirir coneixement i capacitats, sinó al conjunt de la ciutadania que fa servir aquestes eines, i òbviament a les empreses, a l'administració, hem de pensar en termes d'IA responsable. Què vol dir això, d'IA responsable? Hi ha 3 ingredients fonamentals. No som només usuaris i clients d'aquestes tecnologies, sinó som una mica més. Hem de conèixer com allò que s'anomena els aspectes ètics i legals. Com a mínim els més bàsics, no? Perquè no són un complement. Això ha passat amb tecnologies prèviament. La gent mirava les instruccions de com funcionava la rentadora o com funciona un cotxe. Evidentment, algunes coses ens escapen, però hem de saber canviar una roda, hem de saber fins a quin punt nosaltres també podem fer alguna cosa al respecte. I aquestes qüestions també passen per un seguiment constant. A vegades no ho faran els alumnes, però sí que l'hem de fer nosaltres com a institucions. Un seguiment tant intern com extern que respecti els acords que existeixen entre les institucions, diferents institucions i empreses. Per tant, a vegades hi ha models que nosaltres els limitarem o farem alguna cosa perquè es puguin fer servir per una determinada manera, i això no és un problema, això es pot fer.
i respectar doncs, els contractes i les normes que existeixen. No operarem ara de cop i volta perquè sigui experimental amb una mena de selva que tothom fa el que vol. No? Cal aquesta visió crítica de preguntar de manera socràtica, bueno, i això per què serveix, no? I això què ens dona, i documentar les eleccions i opcions, no només a nivell d'estudiant, sinó també de professorat i administració. L'última part de la meva presentació és una forma de traslladar aquesta idea de ja responsable a través d'algunes eines que estem desenvolupant, d'acord? Tot això no és fàcil de fer, som conscients, és necessari una metodologia, una manera d'entomar els reptes que suposa aquest desplegament de tecnologies en l'últim tram, els últims anys de generació de continguts de tot tipus, però això no significa que no haguem de pensar en una sèrie de mètriques, una sèrie d'indicadors que ens permetin dir fins a quin punt estem complint les expectatives. Doncs és complicat i, per tant, una de les coses que hem fet des de l'Observatori i també amb l'ajuda de tot l'ecosistema és dir, com us podem ajudar, com podem avançar a aterrar alguns aspectes de responsabilitat des del punt de vista de consideracions ètiques, però també del que demana la legislació. Llavors, a partir d'aquí, ajudar els diferents actors amb una eina com, en aquest cas, seria el model de principis i indicadors observables, que gira al voltant de 7 principis i que el podeu trobar en la nostra pàgina web d'oec.cat, però que el que bàsicament ve a dir és que a través de coses que nosaltres coneixem i que fins i tot revisitem, podem interrogar fins a quin punt la nostra interacció amb una aplicació no només és transparent i també és justa i també té en compte aspectes de responsabilitat o fins i tot de seguretat, sinó també qüestions de privacitat, autonomia i sostenibilitat. Si som capaços de navegar tot això i de tenir un cert coneixement, hi ha moltes coses que ja no se'ns escaparan. Aquesta interacció serà molt més normal. I això és el que nosaltres al final volem. Però per fer-ho no podem fer així la babalà i anem a improvisar aquests principis, sinó el que fem és posem a disposició una sèrie de preguntes, no vol dir que s'hagin de fer totes aquestes preguntes, a vegades se n'han de fer molt poques, però sí que com a mínim guien una mica les preguntes clau, algunes generals però algunes de molt específiques, que ens haurien de fer tant com a professionals, com a docents, com a persones que estan utilitzant aquesta tecnologia, però també pels alumnes, per veure fins a quin punt poden esdevenir molt més responsables en la seva utilització. Llavors, aquí el que plantegem són diferents models ara, no només un model marc, sinó models molt sectorials. En el cas del model PIO ara tenim un model que és molt de salut, un d'educació, que l'estem traduint a diferents llengües. De fet, està disponible ara ja en castellà, està en anglès, estarà en francès. Ens demanen alguna traducció en alguns casos d'idiomes que fins i tot no ens esperàvem, però està tenint un interès important i això vol dir que ja no ens hem de preocupar o no ens hem d'ocupar únicament exclusivament de la part més general, sinó també de la més sectorial, de com s'aterren aquestes interaccions que tenim nosaltres amb aquests models en sectors molt específics, el sector de salut, un grau de salut, o els graus d'educació, tot allò que està relacionat amb l'aprenentatge. I això significa que és important que tinguem aquesta capacitació sociotècnica amb una guia, no només amb allò que escoltem a una xerrada o allò que veiem en algun llibre només. Hi ha models que podem fer servir com aquests del model PIO. Això no ho fem només pensant en termes de principis ètics, també ho fem en termes de com s'està desplegant la normativa. Hem de ser conscients de que això està passant, si bé doncs hi ha unes certes complexitats aquí, no hi ha cap mena de dubte, però també nosaltres, com va passar en el seu dia amb el Reglament de Protecció de Dades, vam aprendre que hi havia coses que es podien fer amb les nostres dades personals, altres no? I amb altres coses, però hem de ser capaços de normalitzar què és el que es pot fer i el que no es pot fer, a priori, o quin és el marc jurídic on ens movem. I això normalitzar-ho. Però per normalitzar-ho necessitem també aquestes eines que permeten navegar molt millor aquests aspectes. El model PIO, de fet,
fa una preavaluació d'aquestes categories de risc, des del punt de vista, especialment des del risc mínim a l'alt risc, el que és inacceptable, doncs aquí ja no hi entrem. Però això significa també que la gent coneix molt millor doncs, quines són les eines que es poden fer servir i de quina manera, segons el sector i segons el seu nivell de risc. Per tant, podem acotar molt millor aquests usos i així estalviar-nos segons quins riscos inesperats, etc. No? Això no és el que volem. Es tracta, com veieu aquí, d'un model seqüencial. Alguns aspectes de preavaluació tenen molt a veure amb els usos inacceptables, perquè és molt important no entrar a debatre qüestions que ja estan prohibides per llei, però després anem molt més enllà sobre qüestions que estan molt més relacionades amb recollir una sèrie d'informació per obtenir mètriques i uns resultats que es tradueixen bàsicament de tres maneres. Uns que són molt globals, per veure fins a quin punt doncs, nosaltres estem avançant en aquesta irresponsable en cadascun d'aquests principis. Això seria una mica el resultat final després de fer una avaluació d'alguns d'aquests sistemes o de la nostra interacció amb alguns d'aquests sistemes. No cal dir que com més verd millor, però aquí la idea no és única i exclusivament que surti verd, sinó que nosaltres coneixem quines són les preguntes clau, no? I si les coneixem, doncs podem avançar. Si no, doncs costa una mica més, no? I aquesta és una idea fonamental. També és important, especialment de cara al marc jurídic, veure fins a quin punt aquesta interacció que tenim nosaltres amb els sistemes d'IA doncs situen una matriu de riscos, que s'anomenen. Això és una de les coses que es preveu en aquesta legislació de l'AI Act o en el Reglament d'Intel·ligència Artificial, i és principalment per veure fins a quin punt nosaltres hauríem de fer algunes coses o canviar, no tant sols la nostra interacció, fins i tot encomanar als nostres proveïdors, intermediaris, aquelles persones que ens ofereixen serveis d'intel·ligència artificial, de fer canvis segons la normativa. No? Si nosaltres, per exemple, tenim que hi ha la probabilitat de que passi, o que nosaltres diem que tenim un sistema que diem que no hem fet absolutament res respecte a alguns d'aquests principis i no volem fer gaire cosa perquè creiem que no tenim capacitat, hem de pensar que, encara que no fem res, segons la normativa hi ha una expectativa de fer canvis. No? Per tant, hauríem de promoure aquesta via responsable també dient al nostre proveïdor, bueno, doncs a partir d'ara penseu que nosaltres no comprarem aquest software si no feu aquests canvis, entre altres coses perquè si no tindrem un problema, no només vosaltres, sinó nosaltres com a usuaris. No? I això no és una qüestió menor, és una qüestió importantíssima per anar millorant. No és un problema utilitzar tecnologies experimentals sempre i quan aquestes vagin millorant. Si va millorant no és un problema, però si ens quedem diguéssim, de manera confortable. Bueno, això ja és el final d'aquesta tecnologia, doncs tenim un problema, perquè en alguns casos tenen molt camí per recórrer. I aquí és on els punts de millora no són tant per les empreses o per als proveïdors, sinó per nosaltres mateixos dient, bueno, estem amatents amb tot això? Doncs si estem amatents, perfecte. Si no, hem de fer alguna cosa. I aquests punts de millora poden ser diversos. Aquí nosaltres el que fem és, un cop s'ha fet l'autoavaluació, donem tota aquesta informació perquè la gent la pugui tenir i la pugui barallar de la millor manera, tant internament com externament. I no només això, sinó que oferim catàlegs tant legals i d'exemples perquè la gent pugui veure d'on ve tot això, perquè evidentment hi ha molta feina al darrere des del punt de vista de com hem linkat tota la informació tant de consideracions ètiques com legals, també de molts exemples perquè la gent evidentment hipotèticament les coses no és que siguin senzilles, però podem pensar moltes coses, molts escenaris hipotètics, però al final tothom vol veure un cas real. Per tant, també posem exemples que els anem revisant gairebé contínuament. I després també oferim, també des del punt de vista institucional, creiem que és important, especialment per a l'aterrament del Reglament d'Intel·ligència Artificial, però també d'altres reglaments, fins a quin punt la relació que ha d'haver-hi entre una institució i un proveïdor, un intermediari, un actor que ens ven tecnologia, doncs ha de ser d'una determinada manera. Aquí és on també linkem aquests punts de millora amb les clàusules contractuals, que de fet nosaltres les oferim i després aquestes es poden adaptar a qualsevol institució. Jo creiem que és una part important
per anar movent-nos cap a aquesta IA responsable. La IA responsable, un dels resultats fonamentals és que tinguem confiança. Sense confiança tenim un problema i hem de poder confiar en aquestes tecnologies, però hem de confiar també en que en fem un bon ús. Per tant, doncs, una mica per acabar, sabem que aquestes tecnologies estan aquí per quedar-se, en molts casos ens trauran molta feina, podem ser fins i tot en alguns casos molt productius. Ara cal trobar què farem al nostre temps i si aquest temps el dedicarem a revisar el que han fet malament o el dedicarem a altres coses, no? I per tant, doncs, serà interessant plantejar-nos també en aquestes reflexions de mig i llarg termini doncs, quines són les conseqüències a vegades inesperades, no?, de l'utilització d'aquestes aplicacions d'intel·ligència artificial. I fins aquí la meva presentació i res més. Moltes gràcies.